La llei de Weki. Digue'm què és el que vols, quin és el teu desig. Per qui vols arribar a ser ferit? Un gran buit on els somnis estan flotant. Et va tancar els ulls. La tempesta de sorra no s'atura el cor, on floreix la flor del safrà. I ara et sents un xic sol i encara més perdut. El temps que el desert ara treu l'alegria de la tristor. El poder que has rebut es convertirà en passió. El falcó que vola lluny i a les urpes del futur agafaré els somnis pels que ara estàs lluitant, i el Sàhara estarà més enllà d'aquest cel pur que sona el jurament i que et conduirà fins al sol. Ostres! A l'estómac d'en Tenko hi ha l'òrgan del despertar, un mecanisme que permet que les persones del món celestial augmentin el seu nivell. Val més que us ho expliqui, oi? En Kosuke Weki actualment té 2 estrelles. Per aconseguir tenir-ne 3 ha de tenir un cor que no dubti. Ha d'interioritzar la determinació. El límit de temps són 24 hores. Tot i que de baldat aconsegueix superar la prova en 22. Ben fet, m'has impressionat! Què? Que vols intentar tenir 4 estrelles? En què carai estàs pensant? D'aquí 2 hores t'eliminaran. Què? Ja ha començat? Burro, val més que te'n surtis. No em puc creure que encara siguis viu, tu. Aquesta vegada sí que t'esclafaré bé. Episodi 15. La llei de la Rinko. Poder de transformar anells en un coet. Versió al 50%. Però què és això? És més gros que ahir. Ara t'explicaré el motiu pel qual vas sobreviure ahir. Aquell coet només feia servir el 30% del poder que puc arribar a desplegar. Kosuke! No dubta, ni tan sols en les situacions més crítiques. Determinació. No pot ser. Ha esquivat el coet d'en Don sense ni despentinar-se. Vaja, veig que ara ets més hàbil fugint, eh? Però fugint no en tindràs prou per guanyar-me. Poder de transformar anells en un coet. Poder del 100%. Weki, vés-te'n a l'infern. No guanyaries aquest combat ni d'aquí a 10 anys. Esquiva'm ara, si realment n'ets capaç. No, aquesta vegada no t'esquivaré. Si tu ataques al 100%, jo també atacaré al 100%! Prepara't! Què? Però què és això? Boca Mash! Boca Mash. Arma divina de les 4 estrelles. Boca Mash. En Kosuke és un fora de sèrie. Ha estat capaç d'aconseguir 2 estrelles més en un sol dia. És en Don! L'han derrotat! Que l'han derrotat? Qui ha sigut? Ha sigut en Weki! En Don havia anat a rematar-lo d'una vegada per totes! L'hem d'anar a venjar! Que aquell heretge és viu? Deuden Robert. Marco Maldini. Aficions, cuinar i les verdures. Va gosar insultar la meva cuina. Ho sento. Ha sigut sense voler.
Voleu dir que aquell nano encara és viu? Marco, No li penso perdonar. Sóc jo, Robert, la Rinko Gerard. Endavant. Hola, Rinko. Que ha tornat a passar alguna cosa? Sí, això mateix. En Don ha caigut derrotat per en Weki. Ara en Marco ha anat cap allà. De veritat. De fet, ja m'ho havia imaginat. Veuràs, Robert, és que si en Marco fa servir el seu poder, és possible que la zona del voltant quedi en un estat lamentable. I què passa? No, és que segurament l'Alessio i en Don encara són allà a prop. Però és igual que els pugui arribar a passar a aquell parell. Són tan febles que han perdut contra en Weki. En Don i l'Alessio han perdut el seu poder. Ja no formen part dels 10 d'en Robert. No són companys nostres. No ens hem de preocupar per uns que ja no són companys nostres. A més, l'única persona en qui puc confiar, Rinko, ets tu i ningú més. Si d'ara endavant passés alguna altra cosa, informa-me'n, per petita que sigui. Sí. Jo sóc l'única persona del món en qui confia en Robert. A mi m'agrada molt en Robert. I encara que no correspongui als meus sentiments, vull que tingui més confiança en mi. Vull estar sempre al seu costat. Per això jo... Va, Kosuke, para d'una vegada, no ho podràs fer. Ai! No ho dic per dir, has lluitat contra dos escollits l'un darrere l'altre. I a més també has fet les proves de l'òrgan del despertar. Encara que siguis una persona celestial, almenys hauries de passar 3 dies descansant. Tornant al cau dels 10 d'en Robert en aquest estat, només aconseguiràs que et facin veure la padrina. Tenko, no penso fer servir cap excusa de segona per fugir d'aquella colla, ni parlar-ne.